Visa va néixer l'any 2000 com una startup tecnològica innovadora de caràcter familiar. Actualment té uns 30 treballadors i pertany al grup Calaf, que en té al voltant de 400. Oferim solucions basades en la robòtica, la intel·ligència artificial i la visió artificial per a la identificació i separació de materials. Apliquem les nostres tecnologies, sobretot en el sector de reciclatge. El nostre principal valor afegit és la capacitat per adaptar-nos als requeriments dels nostres clients. Doncs disposem d'un test center industrial que permet validar les solucions desenvolupades. El nostre mercat natural és la península Ibèrica, però tenim agències a França, a Turquia, a Grècia, a Brasil, a Mèxic i a Rússia. A futur estem immersos en un pla d'internacionalització i diversificació de sectors com el tèxtil, l'agroalimentari i el farmacèutic, com a palanques sobre les quals recolzar el nostre creixement.